Quin servei compleix l'Arxiu de Vila-real? L'Arxiu de Vila-real és un arxiu municipal i un arxiu municipal ve a ser una espècie de calaix de sastre. És a dir, se pot trobar documentació històrica des de 1298 fins a l'actualitat. I gestió documental, és a dir, gestió de servei al ciutadà en totes aquelles coses que necessita en documentació que no té més d'un any. Això exigeix que l'arxiu tinga, per un costat, una vessant de caràcter patrimoni històric, i preferís dir de fonts històriques, que tradicionalment era la fórmula o l'activitat de qualsevol arxiu, dedicar-se a ser els garants, dient en el segle XIX, de la història, de la memòria històrica de la societat en la que l'arxiu està, en aquest cas de Vila-real. I per l'altre costat, i sobretot és la feina que se fa, és la gestió del dia a dia de resoldre-li problemes al ciutadà. Problemes que van des d'aquella persona que té una casa de 1970 i no troba els planos i ara mateix acaba de tindre, per exemple, una fuga d'aigua i no sap on les canyeries, nosaltres li proporcionem immediatament el servei de que pugui en aquestes planimetries resoldre el seu problema, o a altres qüestions com és aquella persona que considera que els seus drets han estat vulnerats perquè se li ha exigit el pagament de contribucions més d'una vegada i així li demostrem que té raó o que no té raó. Explica'ns el funcionament de l'arxiu, sobretot com pot accedir el ciutadà al seu fons. Aquest arxiu, a diferència d'un arxiu tradicional, és que des de l'any 1994 l'accés se pot fer per mig d'internet. Nosaltres treballem en unes bases de dades relacionades en 140 més bases de dades, és el dia a dia de tota la gent que heu vist així fora, molt especialitzats. Hi ha una persona que està especialitzada en el que és gestió documental, és a dir, la documentació més actual, aquella que aplega l'arxiu, aquella que més es demanen, el que en el nostre argot diem documentació administrativa. I a banda d'esta activitat, que és la que ocupa el 90% dels recursos de l'arxiu, que s'inicia sempre, no així en l'arxiu, haureu vist que no n'hi ha gent, això és molt bona senyal, és un dia sense problemes. La gent ve a l'arxiu quan té problemes en sèrio, si no es procurem que el resolga per mig del punt d'atenció i tràmits de l'Ajuntament. Nosaltres en aquests moments, avui, com teniu que vindre, ho he estat mirant, tenim 715 consultes en aquest mateix moment, de les quals un percentatge molt gran, per el dia que estem, després de festa, té que veure en patrimoni històric, en documentació històrica, d'arreu del món. I veus que no es preocupen massa, perquè tot això ho tenim volcat en una web que és per on normalment el client, i ho vaig a dir així en aquesta paraula, el client habitual, que és l'investigador, accedeix a la documentació de l'arxiu de Vila-real. I l'investigador sap que simplement en el buscador de la nostra web, ficant el dato que, per molt elemental que siga, nosaltres el que li anem a oferir és tota la documentació que tenim, la imatge del document, en molts casos la transcripció del document i tota la bibliografia, tot el que s'ha escrit sobre aquesta qüestió que a ell interessa. Qualsevol que ho desitgi pot accedir a qualsevol document de l'arxiu? Qualsevol persona pot accedir als documents de l'arxiu, no a qualsevol arxiu. Hi ha una sèrie de documents que per la llei de protecció de dades només pot accedir el propietari. Un cas molt simple. Imaginem que baix de ta casa acaben de muntar un pub i que tu patisses totes les nits botellons a la porta del pub, fumegueres, allò està encatart, el pub no està ben... les molèsties. I tu vens a reclamar la documentació del pub i tu dius que eres una veïna. Jo no te puc facilitar aquesta documentació, només la puc facilitar al propietari del pub o al representant de la comunitat de veïns, al president. Dins de qualsevol arxiu n'hi ha dos mons, aquell que és públic o semipúblic, és a dir, tota aquella documentació que té un caràcter, segons la llei, de més de 40 anys, i aquella documentació que només pot ser d'interès
per el propietari o per aquella persona o aquella comunitat o aquella institució que l'ha produït. Quin tipus de documents podem trobar? De tot. Quan te dic de tot és des de quan, ja que estem en la Casa de l'Oli, des de quan se van fer les muralles d'esta ciutat i quan se van reformar, fins quan te vas comprar el pis, si en tens, o si tens cotxe, si has pagat totes les contribucions corresponents als impostos de circulació, fins tots els teus avantpassats, fins al segle XIII, o qualsevol història, per estranya que te pugui aparèixer. Entonces, és un poc un arxiu, ho havíem dit al principi, un calaix de sastre on es pot trobar tot el que n'hi ha. Saps quants documents hi ha actualment a l'arxiu? En aquests moments, a fecha de 31 de desembre del 2013, que és com nosaltres acabem, n'hi ha vora de 46.000 documents. Quan parlem de 46.000 documents històrics, no estem parlant d'un document solt. Alguns d'aquests documents tenen més de 4.000 pàgines. Per nosaltres, documents és des d'una fotografia fins a aquell procés judicial o aquell llibre d'actes que té un grapat de pàgines. A això li tenim que sumar més de 60.000 documents de documentació administrativa. I si anem a coses que al ciutadà li poden agradar més, un fons fotogràfic de quasi 4.000 fotografies. Quin diries que és el document més important de l'arxiu de Vila-real? El que més m'agrada a mi? Per exemple. És facilíssim. Quin me demanaries tu? Jo? Sí. No ho sé, ara mateix. Tu pensa. Jo crec que Un que t'agradarà. Què t'agradaria saber? a mi, personalment, per exemple, jo me tiraria els meus avantpassats. Val. O I com es diuen els teus avantpassats, el cognom? Valverde Serra. Pues és facilíssim trobar-los al Valverde Serra. Entraríem a la base de dades que es diu onomàstica, buscaríem els Valverde i sabríem des de quan estan així. I el mateix en el Serra. Sí. I entonces tu me dius, i vull saber què han fet. I te diríem, doncs mira, entraríem en la base de dades de documentació i sabríem un poc on vas viure els teus iaios, quantes fills van tindre, en quina edat es van casar o quan van vindre a viure a Vila-real o quines activitats han anat desenvolupant o quin impacte cívic han tingut per mig de premsa. És a dir, en un moment se te podria reconstruir tota la teva història al mínim detall. I inclús podríem saber la teva habitació primera que vas tindre, quants metres tenies. En l'actualitat, quin és el paper d'un arxiver? Si tu preguntes al carrer, no passem de la categoria de traperos, ni saben on està l'arxiu. Això ho vam provar un dia en Xavier Adrede, era important fer aquest exercici per gent que anava a ser arxivers. Perquè malauradament els arxivers fins fa 2 dies tenien la sensació de viure en una torre de cristal, de ser els més savis del poble, es diuen cronistes, els cronistes de la ciutat, els únics que donaven fe del que passava en la ciutat eren ells. Vam apegar els periodistes i ens vau xafar el negoci. En conseqüència, avui en dia no podem dir que som els que donem fe, perquè vosaltres, el vostre treball a peu d'obra, sou els que en realitat compliu aquesta façana que antes només feia l'arxiver, del cronista de la ciutat. Van perdre aquesta categoria. Els arxius, tu preguntes què és un arxiu i la gent no sap ni on està. El més voluntari és que és una biblioteca. El normal és que creuen que són els mateixos polítics. Cada 4 anys estàs que convencen que l'arxiu no és una traperia, ni un almacén de paper vell, ni tampoc el lloc sinistre en què mai pega el sol i allí es conserva totes les coses més estranyes i més perilloses de la ciutat. L'arxiver el que té que tindre clar són 2 qüestions, i això s'aprèn sobretot en un arxiu municipal, que és una persona al servei del ciutadà. No m'atrevisc a dir la paraula funcionari perquè últimament estem
molt baldats i diu, funcionaris, almorzars, coses d'aquestes. Sí, almorzem, lògicament, tots almorzem, perquè un poc és la idea de que l'arxiu l'únic que té que fer és resoldre qualsevol qüestió que a qualsevol ciutadà se li pugui produir. I si ho pot fer ara mateix, millor que demà. Aquesta és la feina del... Ara ens diuen gestors. A mi n'hi ha paraules que no m'acaben d'agradar, i en això estic descobrint que m'estic fent vell. La paraula de gestor no m'agrada, perquè l'arxiver sempre ha sigut gestor de la documentació. Un arxiu ben ordenat, ben conservat, on tot se pugui trobar al moment, i on no repetim el que diuen els jurats del segle XVII a Sant Vila-real. No val la pena anar a l'arxiu que es perdem i encara així més farragosos del que vam entrar. Trencant aquesta idea, pensar sobretot que l'arxiu el que té que ser és, parafrasejant l'Ausiàs Marc, un lloc que a través de la mort he cercat la vida, això ho dia l'Ausiàs Marc, és aquesta busca de vida, aquests papers que van ser de vida de l'Aiva Cunqueiro, el que a mi m'entreté com a arxiver, el que a mi m'agrada. Però reconec que si només me dedicara a la documentació històrica, podria ser molt sabut, podria fer-me molt sabut, però poc servei li faria al ciutadà. En conseqüència, aquest paper li facilita sobretot a la universitat, a la que cal que l'arxiver inciti a investigar en els seus papers, en els seus arxius, i me dedique sobretot a atendre al ciutadà de peu, a la gent sense història, però que té molts problemes i que cal resoldre els problemes. I a renyir els polítics. Cada 4 anys, i el que te vaig a dir a algú li pot sentar mal, però me dona igual, perquè una de les avantatges de tindre més de 50 anys és que pot ser impertinent i ningú te dirà res, és que cada 4 anys obric un tetrabric nou i convenç que l'arxiu no únicament és important pel seu riquíssim patrimoni històric que conserva com este de Vila-real, sinó que serà important en la mesura que el ciutadà valore en una sonrisa que el servei que se li ha donat ha estat efectiu. Si el ciutadà és enfadat, cabrejat, dient-li torne vostè, és millor que tanquem l'arxiu i venem com se va fer en el 1960 part dels millors documents d'aquests arxius a un coeter, ja que estem en vespre de Sant Josep, perquè faci mascletades com la d'ahir. Perquè una de les anècdotes d'aquest arxiu és que el 1960 molts dels pergamins es van vendre a un coeter perquè el pergamí fa que el coet puja molt millor. I això es diu a l'últim terreno, la necessitat d'invertir en la conservació dels documents, en la restauració. I així me la això ho venim fent en convenis en l'Institut de Restauració.